L'Atlètic Balears de Siviero ja acumula 13 punts dels 15 possibles després de la victòria d'avui cap vespre. Ben prest, el partit s'ha posat de cara. Carlos Rodríguez ha marcat ben aviat l'únic gol del partit. Rematen els minuts 5 i res pot fer-hi el porter català. En una primera part per emmarcar, els blanquiblaus han pogut ampliar el marcador, però els davanters no han estat encertats. Por ponerle un pero era precisamente no haber marcado más de un gol, porque hicieron todo, trabajaron muy bien, estuvieron defensivamente muy intensos, muy agresivos a la hora de atacar también, cada vez que nosotros enfilábamos la portería contraria daba la sensación de que podíamos hacer daño. En el segon temps canvia la dinàmica. Després de l'esforç dels jugadors balears a la primera part, el Badalona ha agafat les regnes del duel. L'ocasió més clara dels catalans ha arribat en els 84 després d'un remat acrobàtic de Toni Lau que xoca contra el travesser. Amb aquesta ratxa positiva, l'afició balear ja pensa en nous objectius, però Siviero és prudent. Parar primerament este primer partido y luego ya veremos. Nosotros vamos con la intención de sumar, no pensando en cambiar el objetivo, sino para seguir dando pasos hacia adelante.